I per últim al PP li dic que m'alegra molt que voten a favor, perquè quan es va iniciar l'expedient no varen votar a favor i jo em vaig quedar molt estranyat, s'abstingueren com me diuen, ara voten a favor. Jo crec que és millor, perquè si tots sempre hem dit, tots els grups municipals, que la nostra intenció política era la de posar en marxa la piscina, doncs aquesta intenció política s'ha de plasmar mitjançant acords plenaris com el d'avui. El que passa que nosaltres primer vam voler agotar una via com a govern. Vàrem donar les oportunitats suficients a l'empresa perquè obrira i evitar anar a un procés de liquidació per a evitar que l'Ajuntament hagués de posar més diners. En aquest sentit, cal recordar que primer es vam adherir al concurs de creditors, que l'adhesió de l'Ajuntament va ser fonamental per tal de superar el 50% i que aquest concurs anara endavant. Després els vam autoritzar la hipoteca de la concessió perquè pogueren finançar-se i acabar les obres, i per últim vam aprovar un modificat de contracte per a legalitzar d'alguna manera aquests excessos d'obra que hi havia ahir. Una vegada donades aquestes facilitats, passat el temps, no s'ha fet res, s'ha intentat arribar a un acord cordial en dues parts i ha sigut impossible, ha sigut quan hem començat la segona part, que és la de la liquidació. En aquest sentit, sí que m'agradaria dir una cosa, i és el que dic sempre, que aquest procediment serà llarg. De fet, vam començar en el mes de maig l'inici de l'expedient i hem acabat ara el de la resolució del contracte. I això que el Consell Jurídic Consultiu ha contestat molt prompte. De fet, més prompte de l'habitual. Si no haguérem pogut resoldre el contracte en març, si s'hagueren seguit els plaços que normalment està seguint a dia d'avui el Consell Jurídic Consultiu. Després ha de vindre una liquidació de les obres i de la concessió. Aquesta liquidació ha de passar per ací per ple. Segurament hi haurà impugnacions en el contenciós. No sabem si paralitzaran el procediment o no. Anirà en funció de si es demana una suspensió cautelar i si es demana, si és acceptada per un jutjat, que jo crec que en principi no tenen massa possibilitats perquè l'incompliment és clar i manifest. Però després és que ha de vindre una nova licitació, que és la licitació d'acabament de les obres. No estem parlant d'una licitació que serà ni un contracte menor, ni un negociat, ni 100.000 ni 200.000 euros. Serà una licitació forta en tots els tràmits que això portarà. Després ha de vindre l'obra per acabar-se les obres. I una vegada això ja estigui a punt, ha de vindre una nova licitació del servei. Vull dir, són molts tràmits, l'administració sabem com funciona, poden haver impugnacions judicials pel mig i per molt d'interès que tinguem nosaltres, jo crec que no podem evitar que passen anys. I això jo crec que entre tots és que tenim aquesta informació per formar part com a representants del poble d'una administració, tenim l'obligació d'explicar-lo a la ciutadania. Mire, sí, l'Ajuntament està treballant però s'ha de passar per ací, per ací, per ací, per ací, per ací, i això és llarg. I tampoc poden crear a partir d'ací la falsa il·lusió que d'ací 2 mesos els nostres conciutadans estaran nedant en la piscina, perquè això és totalment fals. És una cosa que millor que aprofitar un plenari per a dir-ho.